Estem... Un ple curt, però dens d'informació. Després d'aprovar l'ordre de la comissió informativa i del ple del mes passat, es van començar els punts de l'ordre del dia. Clement de Vila va informar, primer de tot, dels canvis que es farien a partir d'ara als plens. Veureu un canvi en el desenvolupament del ple, ja que jo anuncio el punt, suspensió d'otorgament de llicències per usos socioculturals amb la finalitat d'estudiar la reforma del Pla d'Ordenació Urbanística de Cardedeu en relació als usos socioculturals i religiosos. Primer, el senyor secretari ens llegirà el punt que es porta a ple i després es posarà el regidor i farem el torn dels grups. El primer punt que es va aprovar va ser el de la reforma d'ordenació urbanística. D'un escrit de petició d'informació urbanística a l'entorn d'un ús genèric sociocultural per avançar en el desenvolupament d'un ús específicament religiós centrat concretament en un edifici que forma part del catàleg del patrimoni arquitectònic de Cardedeu, ens va portar a considerar la regulació de l'ús específicament religiós dins la normativa del POM. Es constata que l'ús religiós com a tal no es contempla i que forma part del genèric sociocultural. Veiem que en el nostre planejament l'ús genèric sociocultural amb l'específic religiós dins del mateix es pot donar en tots els edificis del catàleg del patrimoni arquitectònic de Cardedeu susceptibles de l'ús sociocultural. Si l'ús religiós ha de ser un ús específic i no una activitat més, no és raonable que la seva ubicació es reguli amb la base i característiques que determina el POM, pel que entenem que toca replantejar-se la seva regulació d'acord amb les pautes que proposen els documents guia de la Diputació i de la Generalitat. S'obre, doncs, amb aquest plantejament, un període de reflexió, de definició de pautes a seguir, d'anàlisi de com s'ha resolt en altres municipis els que ho tenien resolt i els que no ho tenien resolt i ho van resoldre, de consulta amb experts, si s'escau, i de trobar entre tots un punt d'equilibri necessari per situar-ho en el nostre planejament. Quina diferència hi ha entre un centre cultural, un cinema, un centre de culte? Per nosaltres cap. Només que els espais i instal·lacions on es desenvolupin les activitats reuneixin les limitacions d'aforament, de sortides d'emergència, d'insonoritat, etc., i adecuïn les seves activitats i usos a aquestes limitacions. Aquesta regulació fins ara no ha comportat cap problema. Per què canviar-ho ara? Aquesta suspensió proposada per l'equip de govern, l'únic que pot fer és provocar un problema on allà no n'hem tingut mai. Totes les confessions presents al municipi fan les seves activitats amb normalitat, tenen els respectius centres de culte degudament instal·lats sense que hagin generat circumstàncies a remarcar. Si la comunitat musulmana té davant seu la problemàtica de quedar-se sense local de culte pel venciment del seu contracte de lloguer, és molt més raonable i positiu que la màxima autoritat municipal no s'amagui darrere de les normatives. Cal que prengui la iniciativa i parli amb representants d'aquella comunitat per buscar una solució consensuada i raonada. Trobem que gaire planificació no hi ha hagut, sinó que aquí es proposa en tot cas de cop optar per una moratòria, que és aturar màquines en sec, perquè a partir d'aquí representa que es vol construir algun tipus de diàleg per arribar a un tipus de modificació. Quan no hem planificat encara com farem aquest tipus de diàleg, quan tampoc, i és el que més em preocupa, és que no tenim un pla B provisional durant aquesta moratòria, i això, a part de que pot limitar doncs, l'emprenedoria empresarial o social per tal d'obrir un espai sociocultural, que això pot ser emprenyador, també pot fer molèsties doncs, a certa gent de diversos col·lectius religiosos que vulguin renovar o doncs, obrir un nou centre de culte perquè no poden obtenir llicència com a tal. Potser és que ara haurem d'especificar al POM tots els usos haguts i per haver. No és la mateixa l'afluència dels usuaris del centre cultural les poques vegades que és ple, que la que pot tenir un centre de culte? Quina és la real motivació d'aquesta modificació a cuita corrent? Per tot l'exposat, no veiem la necessitat d'aquesta suspensió de llicències, trobem la modificació innecessària perquè ja està regulada la implantació d'aquestes activitats. Tot i les opinions de l'oposició, l'equip de govern va de seguir defensant el punt i es va aprovar per 9 vots a favor i 8 en contra de l'oposició. Vots en contra? Abstencions? Entenc que no n'hi ha cap.
El segon punt de l'ordre del dia del ple era l'aprovació de l'adhesió al Consorci per a la Normalització Lingüística. Cardedeu ja fa anys que està adherida al Consorci i el que es va aprovar aquest ple va ser una renovació. Nosaltres considerem que aquest punt és un punt polític, no pel contingut o la tasca que porta a terme el Consorci. És molt lícit fer classes de català, de qualsevol llengua, però sí que considerem que el fet d'adherir-nos a aquest conveni amb el Consorci és pagar un peatge polític que no tenim per què pagar. Sincerament, aquest tipus d'activitats es podrien organitzar directament des de l'Ajuntament. Entenem que amb un cost més baix i no necessàriament doncs, adherir-nos a un conveni que, entre altres coses, indica que, bueno, que pagarem part dels costos sense determinar quins seran. Llavors, en aquest sentit, doncs, no hi podem donar suport. En aquest punt va haver-hi canvis en el que ja era tradició de votació als plens. El punt es va aprovar per 15 vots a favor. Els altres dos vots van ser un en contra i una abstenció dels dos regidors del Partit Popular. El ple va continuar amb les mocions presentades pels partits de l'oposició. La primera del partit d'Esquerra Republicana, perquè la Unió Europea garanteixi el manteniment de la ciutadania europea als ciutadans dels nous estats que han sorgit d'un procés de cessió de terrenys. Tot i que l'oposició hi donava suport, hi va haver algun dubte. Si ens pregunteu, de fet, l'opinió a qualsevol de nosaltres, us direm que hi estem d'acord, evidentment. El dubte ve una mica de si realment és una pregunta que s'hagi de fer en el ple d'un poble de 17.000 habitants. Entenem que és una matèria que correspon al dret internacional privat, que té les seves fonts amb els convenis entre estats i que han regulat les seves relacions, que és una matèria molt, molt complicada. Qualsevol que hagi estudiat dret us dirà que és de les més espesses probablement de tota la llicenciatura. I tinc una mica la impressió que ens cau gran. Vale? No acabo de tenir clar que sigui un tema sobre el que ens toqui parlar-ne. Aquest punt no es va aprovar amb 8 vots a favor de l'oposició i 9 en contra de l'equip de govern. La següent moció es va presentar per diferents partits de l'oposició, en la que es recolza la iniciativa penal popular en contra dels desnonaments. Així doncs, podem definir aquest ple com una marea verda, ja que sobretot el públic van portar samarretes verdes en contra dels desnonaments. Aquesta moció es demanava el recolzament a la recollida de signatures per la reforma de la llei al Parlament i facilitar-ne el procés, i també fer-ho públic al municipi. Simplement que, home, no em sembla que sigui una moció que nosaltres puguem fer-hi res. Jo estic més, com deia el Jordi Abad, per treballar-ho des de l'àmbit local, en què sí que obtenim doncs, elements per fer-ho, com és el cas del conveni que comentava ell que signarà. Anem al terreny en què sí que podem fer coses. A nivell estatal, ja dic, ja tenim un marc des del 29 de març i entenc que bueno, són vostès molt lliures, lògicament, de signar a favor de la presentació d'un anar més enllà al Parlament, que tinguin sort amb aquestes 500.000 firmes i que arribi allà i que allà es decideixi el que pertoqui, que és on s'ha de fer. Finalment es va decidir donar suport a la iniciativa legislativa popular, ja que la moció es va aprovar amb 15 vots a favor. L'última moció era sobre la unitat lingüística de la llengua catalana, que defensa la unitat de la llengua catalana a tots els territoris que la tenen com a llengua pròpia i també demanava donar suport al Correllengües 2012.